primer agrair acció, en concret a l'Oriol, al Rocío, a la Sandra, doncs, oportunitat de fer aquesta jornada. La idea és fer quatre píndoles i després de cada píndola deixar-vos un torn de preguntes. Intentem-ho fer breu per qualsevol cosa que vagi sortint. Val? Per començar, una pregunta que molta gent es fa és si realment, parlant de finançament, no? Si fan falta realment recursos per començar un negoci. Què penseu vosaltres? Fa falta recursos per començar un negoci? Sí? Tots esteu convençuts que sí, eh? Sí? Recursos. Econòmics, va. Econòmics. De coneixement ja m'agrada l'apreciació. Us vull presentar una cosa que es diu bootstrapping. Ara m'he donat compte que dels quatre píndoles, tres tenen terminologia anglesa. Una la sé traduir al català, que és crowdfunding, que podríem dir micromecenatge, però les altres dues em costa. Vale? Algú de vosaltres ha portat mai botes d'aquestes? Jo quan era més jove potser sí, eh? Bootstrapping té relació amb les botes. Què passa amb les botes? Heu portat mai botes així tan altes? Sí? Te les pots posar sola? Et costa, no? La idea del bootstrap què vol dir? Fa molts anys, eh? Això és de l'any 1920. Costava posar-se les botes un mateix, no? Les havia de posar algú. El concepte de bootstrapping vol dir començar a espavilar-se un mateix. Què vol dir això? Doncs que el bootstrap van muntar unes llengüetes aquí darrere perquè les persones soles es poguessin posar les botes. Aplicat a l'empresa, què vol dir? Doncs que potser abans de començar amb recursos ens plantegem si realment podem començar-ho a fer nosaltres sols. Els recursos financers són el més important que ens fa falta començar un negoci? Sí o no? No. Esteu adormits? No. Sí o no? No. No. I com el comencem si no tenim recursos financers? Amb talent. Amb talent. M'agrada. Els emprenedors que em venen a veure, normalment em venen i em diuen Marc, necessito 200.000 euros per començar un negoci. No? 200.000, 50.000, 30.000, 10.000, 5.000, 100.000, 150.000... I al cap d'una estona se'n donen compte que potser no fa falta tants diners. Per què no fa falta tants diners? Com podem suplir aquesta manca de finançament? Talent està bé, col·laboracions està bé. Sí? Amb què més? Tecnologia. Però ho creieu possible? Abans em dieu que no, no? Quan hem començat a parlar. Ara ho veieu més clar que pot ser possible fer-ho sense recursos. I començar a vendre molt ràpid. Esteu familiaritzats amb els quadres de fluxos de caixa? Alguns crec que sí, no? Sí? A l'esquerra de tot tindríem el punt zero, no? Un menys 100 i pico mil euros, no? I començaríem, no? I et dirien, hòstia, a partir del segon any començarem a tenir fluxos de caixa positius, bueno, no ho sé, al cap de molt temps. Som capaços de vendre ràpid? Molt ràpid? Us poso un exemple d'una clienta meva. Amb ella em diu un dia, Marc, necessito 50.000 euros per muntar un centre de logopèdia. Sí? Centre de logopèdia, he d'agafar el local, he de dividir en tres sales i he de muntar una sala polivalent. Sí? Quants diners creieu que va posar per obrir el centre de logopèdia? Demanava 50.000, eh? Quants creieu que va posar al final? Algo més, però no va passar dels 6.000 euros. Què vam fer? Vam aprofitar el despatx que tenia antic per seguir facturant mentrestant i vam pactar amb la propietària del local que què ens fes? Que ens arreglés ella. Sí? Què vam fer més? Això ja valia 22.000 euros, em sembla. Què vam fer més? Li va donar una carència de 6 mesos. Què més li va fer? Eh? No, no. Carrer Guimarà de Manresa. Carrer més cèntric comercial de Manresa. Quan va començar a facturar aquesta noia? El primer dia. Sí? Però és que no va començar a facturar el primer dia. Perquè quan va entrar al seu local ja havia rellogat tres locals que tenia allà dintre. I de tenir unes despeses mensuals de 1.500 euros, tenia uns beneficis mensuals sense començar a treballar, deu estar al voltant dels 1.800. Sí? Sense un duro, eh? Vale? Després en parlarem d'això. Hem de fer una versió definitiva del nostre producte o no? Quan val muntar un restaurant? Us he posat una xifra, eh? Aquest val una mica més, eh? 350.000 euros, no? Sí? Algú ha pensat muntar un restaurant mai o no? No? Qui ha dit ni de conya? Bé, m'agrades. I desmuntar-lo més. Sí, perquè és fàcil mantenir-se. És fàcil mantenir-lo, però 350.000 euros fa una mica de por, no?
A mi m'espanta, eh? I això? Què creieu que és això? Jo sóc un emprenedor que vull muntar, sóc aficionat a la cuina i vull muntar un restaurant i veig 350.000 euros. I clar, em fa por, no? Ni de conya, no, deies? I què fa aquest tio aquí? Hi ha una X i tres zeros, eh? Vull dir, no sé si estem parlant de 8.000, 9.000, 7.000, 6.000, 5.000... Què fa? Eh? Catering. I si se'n va a cuinar a casa d'altra gent? No és aquest, el de la foto, però... Si em vaig a cuinar a casa d'altra gent, quines despeses tinc? Puc començar a fer-ho sense invertir 350.000? Algú coneix una empresa que ho fa aquí a Barcelona? Almenys n'hi ha 10. Sí? S'han invertit 150.000 euros per dedicar-te a ser cuiner i fer diners del teu negoci? Sí o no? Esteu d'acord o no? Sí? I ens esperem o ho traiem al mercat? Algú sap què és això? Va passar confitura de ceps i ceba, si no ho veieu. L'heu provat mai o no? Confitura de ceps i ceba. No? No? Encara, eh? Després d'aquí us recomano que la proveu. Què costa treure això a algú? S'ha dedicat mai a la gran distribució? Què costa treure al mercat un producte d'aquests? Si ens hem d'esperar a tenir el capital suficient per fer-ho, començarem mai? O no? No? Jo em deprimeixo, eh? Veig els números i em deprimeixo. Però, i si trobem una empresa que ens etiqueta molt ràpid, trobem una empresa que ens ho fabrica... Aquesta empresa és real, és client meu, eh? Això està en el banc, al Berguedà. Sí? Fem una cuina petita, sí? Tot legal, per això? Sí, no, perquè la gent a vegades t'ho diu, registre sanitari, diu, sí. Sí, sí. Fem tirades petites i en comptes d'invertir, nosaltres vam calcular uns 100 i escaig mil euros d'inversió, estan sobre els 15.000, sí? Tirades petites. Això quan parlem de Lean Startup també ho veurem, però aquesta gent estava venent molt, molt aviat, sí? Vam començar a fer tirades petites i vam començar a facturar. Algú d'aquí vist que éreu inversors? T'interessa una empresa que facturi? Sí, no? Si factureu abans i voleu anar a buscar inversors, sí? Serà important, que feu coses d'aquestes, vale? Sí? S'ha entès fins aquí? Passem a la segona. Alguna pregunta, dubte, sobre el bootstrapping? Sí? En resum, intentem començar a facturar el més aviat. Intentem fer servir recursos, intentem fer servir l'enginy. Avui en dia es pot negociar tot, sí? Lloguers, carències, val? Anem pel segon? Com anem de temps bé, no? Crowdfunding, a qui li sona que és el crowdfunding? Català, micromecenatge, eh? Aquesta sí que té traducció. Sí? Qui coneix el micromecenatge d'aquí? Sí? Qui l'heu fet servir algun cop? No heu fet un llibre? Col·laborar amb un llibre d'un col·lega que posa... Ei, la Jordina, sí. Sí? Ho heu fet, no? Sí? Què us donen a canvi? Bueno, parla que el col·lega tregui el llibre, que sempre fa molta gràcia, no? El llibre, no? Sí? O el llibre dedicat, o que no? Us agradaria que el personatge del llibre es digués com vosaltres o què? No? Per 5.000 euros ho podeu aconseguir, sí? No us enganyo? Aneu a un llibre, aneu al Mercabi, aneu a buscar un llibre, busqueu i hi ha recompenses de 4.000 o 5.000 euros que el personatge del llibre es pot dir com vosaltres, sí? Cuidado quin gènere trieu, per això. Hi ha tres tipus de micromecenatge, sí? El de donacions, que és el que parlàvem ara, sí? Donacions, recompensa, etc. En què consisteix? Bueno, us explicaré breument els tres. Un que és el de, que coneixeu vosaltres, que podríem dir vulgarment a Catalunya fem un Verkami, sí? Us sona Verkami? Pare i fill de Mataró. Sí? Un altre de precompra, que és el que a mi m'encanta, i aquest d'aquí que també. Sí? El primer que us deia, que segurament és el que coneixeu, s'enfoca molt a temes de naturalesa cultural. Sí? Llibre, CD... No ho sé, algú ha fet alguna altra cosa que no sigui això? Pel·lis. Què més? Sector cultura, no? Bàsicament. Ciència. Molt bé. Però molt enfocat, micromecenatge, temes d'aquests. Sí? El que coneixem, Val? Aquests són bàsicament de recompensa a nivell cultural. Jo vull fer un llibre, vull fer un CD, vull fer una pel·li, vull fer qualsevol cosa. Sí? M'ho vull anar a fer un viatge a la Índia i vull fer un reportatge fotogràfic. D'això. Què rep l'inversor, si li podem dir inversor o mecenes? No? El llibre, sí? L'estrena de la pel·li,
el nom del personatge, una dedicatòria, seure a primera fila, sí? Quan el presentem. Sí? Però, què posa aquí baix? No forma part de cap d'aquests projectes, sí? I no té cap dret. Sí? És a dir, nosaltres podem posar 5.000 euros perquè les digui el personatge com nosaltres, però després s'ha acabat, no? Sí? Podem explicar als nostres nets que es deia com no, com nosaltres. Sí? I ara em direu, però què m'estàs dient? A nivell empresarial ens interessa això? No. Algú sap que són els early birds i els early adopters? Algú d'aquí ho és? Jo depèn, a vegades. A vegades, no? A dies, no? Sí? Vull tenir l'últim iPhone 7, 8, em vaig a fer cua. Sí? Sabeu què és? La gent que vol adoptar una nova tecnologia abans que surti al mercat? Sí? Ser el primer? Sí? Creieu que això li interessa a algú a nivell empresarial? Aquest tipus de gent? Sí? Aquí a Catalunya encara poquet i Europa poquet, però als Estats Units moltíssim, i aquí cada cop més, eh? Sí? Aquest exemple ja vaig posar-lo, quan vam fer la xerrada de finançament alternatiu a Manresa, però això és el print, sí? Sabeu què és? Es veu des d'aquí? Sí? Què és? Què passa amb les fotos al mòbil o al núvol? Es queden allà, no les imprimim, tenim allà un dia, de cop i volta ens donem que tenim 8.000 fotos i dius, hòstia, si és de fa 6 anys el viatge que vaig fer a Xina, no? Sí? Què va fer aquesta penya, aquests emprenedors? Creen un dispositiu que només connectant al mòbil directament ens imprimeix fotos, veieu? Connectem aquí el nostre iPhone al Samsung i per aquí ens surt la foto que seleccionem impresa. Sí? Aquest producte existeix? Està al mercat? Quant costa treure aquest producte al mercat? 500.000 dòlars? Què costa desenvolupar tecnològicament això? Algú ve del sector TIC, tecnològic? Creieu que es pot costar 500.000 dòlars desenvolupar això? I més, no? Sí? I ara sóc un emprenedor que junt amb un col·lega hem inventat això. Com ho traiem al mercat? A través d'una empresa que s'hi dediqui, bueno, ho tenim ja tot fet, eh? Tenim ja el prototip fet, ho tenim tot a punt de comercialitzar-ho, però ens falta una fàbrica que ens en fabriqui una mínima quantitat de 10.000 unitats. Ah. 500.000 dòlars, 10.000 unitats, som dos emprenedors, dos amics, que haguem de sortir de l'MIT, del Massachusetts Institute of Technology, i que hem creat això. D'on traiem 500.000 dòlars? Aquí hi ha inversors, però no els veig gaire per la labor. D'on els traiem? De gent que vulgui tenir-ho. I estaries disposada a pagar això i tenir-ho d'aquí 6 mesos? O d'aquí un any? No. Doncs un early bird o un early adopter, sí. Sí? Estats Units, i aquí comença a funcionar, això es diu precompra. Què vull dir? Que jo et pagaré. Quan val això? No en tinc ni idea, no me'n recordo ara, però si això val 80 dòlars, jo confio en el projecte, et dono els 80 dòlars, i quan aconsegueixi 10.000 que tinguin els 80 dòlars, quants diners tindré? 800.000, sí? 500.000, 800.000, sí? Em presento 800.000 dòlars al fabricant i a part puc contractar una empresa de comunicació, màrqueting i desenvolupar-ho. Sí? Creieu que és possible això? Sí? Hi ha una web americana que es diu Kickstarter, sí? I mireu la mà de projectes que hi ha d'aquests fets, sí? Val? O sigui, és una altra via realment de finançar un projecte sense recórrer, val? I l'equity crowdfunding, sabeu què és? No? La nostra empresa, quan creiem que val? Quan creiem que val, eh? O quan val una empresa? El que algú està disposat a pagar-ne, no? Sí? Estaríem disposats a financiar el creixement de la nostra empresa a part d'ampliar el capital o donar-lo a petits inversors? Què en penseu? Estaríeu disposats, els que sou emprenedors d'aquí, que he vist que n'hi havia un munt, estaríeu disposats a créixer la vostra empresa a canvi de sacrificar una part del vostre capital? Sí? Això es fa, eh? I cada cop més. Sí? Nosaltres estem treballant en un projecte per desenvolupar-ne una. Jo vinc del camp del medi ambient i estem a punt de desenvolupar-ne una relacionada amb el sector ambiental. Sí? Volem fer això. Bàsicament, buscar gent que estigui disposada a invertir en què? En projectes. Quants a l'any? Segurament pocs. 4, 5, 8... pocs, sí? Però gent que estigui disposada a cedir una part, cedir el capital no vol dir cedir el control, eh? Sí?
val? Però amb petits inversors, val? I a canvi de serveis, cediríeu part de la vostra empresa a canvi de serveis? Us ho dic perquè a mi m'ho proposen cada setmana almenys dos cops. Sí? Ajudeu-nos a desenvolupar el nostre negoci i a part us cedim un 3,5% del capital. Sí? Ho creieu que és una via possible? Sí? De finançar el creixement? Doncs ho és. I nosaltres ens ho estem demanant cada cop més. Sí? Presta'm els teus serveis i a canvi petites parts, petites participacions. Val? Però pot ser una via també de créixer. Sí? Anem bé fins ara? Algú sap què és la metodologia Lean? En general? Sí? Me la sabeu explicar o què? Aprimar-se, no? Sí? Aprimar-se, reduir les mermes, no? El Lean Manufacturing, no? Temes del Lean. Doncs el Lean Startup ve a ser una mica el mateix. Sí? En comptes d'aprimar tot el que no porta valor, ve a ser aprimar o reduir o fer més ràpid el nostre procés d'aprenentatge o de maduració. Sí? Exacte, optimitzar els processos, de manera que validem el que deies abans del client de manera molt ràpida. Sí? Teniu clara la diferència entre enfocar-nos a producte o enfocar-nos a client? Sabeu què vol dir? Sí? Què vol dir? En comptes de dissenyar el superproducte, mirar si realment és el que vol. Sí? Fem un producte i el volem vendre a tothom i anem a clients, segmentem, anem a buscar, anem a buscar, o realment ens preguntem quines necessitats tenen els clients, busquem això i després adaptem el nostre producte o el creem en base d'això. Sí? Això és una mica un mix. Què fa Lean Startup? Doncs això, agilitzem el llançament del nostre producte. Sí? Algú es va comprar algun dia l'iPhone 4? Al seu moment? Perdíeu cobertura. No? Perdíeu cobertura, no? Us vau comprar una carcassa? Era el 4, no? Sí, és veritat. Tots heu tingut Windows, no? Service packs a tot hòstia, no? Es pot treure un producte al mercat sense que estigui acabat? Ens ho fan les multinacionals cada dia davant de la nostra cara. Sí? Ho podem fer nosaltres a petita escala? Bé, depèn de la tolerància que tingui el mercat, eh? Però es pot arribar a fer. No cal que tinguem un producte superben acabat si tenim la d'això. Amb el que deies abans, validant un seguit de coses, però ho podríem arribar a fer. Sí? Bàsicament això que us deia aquí. Agilitzem el llançament del producte, encara que sigui bàsicament, mirem l'acceptació del client i rebem feedback. Sí? Algú li sona amb què es basa a Lean Startup amb una frase que es diu pivotar? Què vol dir pivotar? Això és un acudit que ho explica. Okay. Això és un acudit que ho explica. No es veu? Ja us ho llegeixo, eh? Diu, I'm not leaving you, I'm pivoting to another man, no? Aquesta noia li està dient al sol, et deixo, però tio, t'estic deixant, estic pivotant cap a un altre home, no? Estic perfeccionant, no? Sí? Estic anant cap a una cosa millor, no? Sí? És un acudit molt típic, en metodologia Lean. Per què? Perquè el que fa és això, està en castellà, no l'he traduït. Ara, si voleu més sobre la Lean Startup, Eric Ries és el guru d'això. Sí? Construïm un producte, convertim la nostra idea en un producte, sí? O en un servei. Què fem per validar-lo? A qui ho demanem primer? A les tres Fs, no? Les tres Fs us sonen, no? Sí? Als amiguets, a la parella, als del bar, sí? Ho demanem a ells, no? I què pot passar si ho demanes a ells? Jo crec que dues coses, no? Molt extremes, no? Una que et facin petons a la boca i et diguin, hòstia, ets el més gran de l'univers, el teu producte té un mercat de Déu, sí? L'altra que et diguin, no te n'ensortiràs, t'enfonsaràs la misèria, millor que deixis això, vés a tornar a l'empresa privada perquè no vas a provar aquelles opos, no? No? Us pot passar això o no? Sí? Entremig, a mi em costa, vull dir, no? Les mitges tites aquestes de dir, no? Costa. Amb qui ho demanareu? Amb qui ho validareu? Podria ser un early adopter, però necessitem començar per un client. Necessitem buscar algú, necessitem buscar un client. Sí? Això si veniu del camp de l'enginyeria, també es parla molt. Nosaltres ara, quan ens envien un pla de negoci molts cops i és un tema de productes, i demanem si realment tenen un productament mínim viable per posar-lo al mercat. Per què? Ens interessa a l'hora de dir, ei, anem a validar tot aquest procés abans de començar a fer-lo. Sí? Us posava aquell exemple del sector agroalimentari, però ho hem fet amb altres sectors. Ho hem fet amb unes viseres per dutxar-se i aviat ho farem amb algun altre. Abans de sortir al mercat, ho donem a provar. Aquí. En aquest cas ho vam donar òptiques. El tema aquest del menjar el vam donar en fires agroalimentàries. Vam fer un tast al Capravo. Sí? Ho validem amb el client. Sí? Què passa amb el client? Que ens aporta moltíssima informació. Sí? Medim com ens respon. I què medim? Doncs això. No? Comprovem si allò que ens havíem plantejat coincideix o no.
causa, busquem una relació una mica causa-efecte, no? Busquem una relació entre què plantegem i quina relació se n'obté, sí? Si nosaltres li donem a aquest producte que us he pensat ara, que és vinagreta, que era el de ceba amb ceps, a Barcelona té bona acollida. Si algú d'aquí és del Berguedà o de més endins, alguns de Manresa, alguns de la part de Cardona i això, que conegui, però al Berguedà hi ha dos productes molt típics. Un és el pèsol negre i l'altre el blat de moro escairat. Algú li sona això? Sí? Doncs aquesta empresa vam provar el pèsol negre, el Capravo de l'Illa. Quants en van vendre? Està de conya, jo us invito que el proveu, però quanta gent de Barcelona, àrea metropolitana, coneix el pèsol negre? Ni Déu. Sí? Ni Déu. El blat de moro escairat, ja flipeu, no? Encara menys. Però, la vinagre, o sigui, però aquesta confitura de ceba amb ceps, ostres, mola. Un suc diurètic de, sí, de pastanaga. La de pastanaga què porta? Pastanaga i mango. Bueno, una cosa així ja té més acceptació, no? Doncs això és una de les coses que hem de comprovar, sí? Abans de fer-ho. I aquí us he posat això de pivotar, què vol dir? Fer diverses coses, sí? Que molts de vosaltres sonaran. Zoom in, zoom out. Què vol dir zoom in, zoom out? Acostar-se i allunyar-se, no? Què vol dir acostar-se i allunyar-se quan fem una cosa d'aquestes? Acostar-se molt a prop del client, sí? I a la vegada saber-nos allunyar. Per què? Perquè tot això té molta relació amb el tema de segment de clients. Com esteu de màrqueting? Sí? És important agrupar els clients? Sí, no? És que no ho fem, estem més que morts, eh? Vale? Doncs tota aquesta informació ens pot permetre el que us posava aquí, pivotar sobre això, acostar-nos a més, acostar-nos a lluny, veure les coses en perspectiva, segmentar més, vale? I un seguit de coses que surten aquí a l'hora, eh? Capturar el valor, veure si hi ha realment motors de creixement, validar si els canals que estem plantejant són els adequats. Vale? Un cop hem fet això, què farem? Relacionat amb el que bé deies, deprimar-se, sí? Aquí li podem dir els residus. No? Sí? Amb Lean Manufacturing diríem les mermes, no? Sí? Que és tot allò que realment no ens ha estat portant res amb el nostre producte. Sí? Un cop hem fet aquest procés, hem de ser capaços de definir això. Sí? I en tot cas, després de corregir-ho, i quedar-nos amb què? Amb tot allò que generem valor. Si no generem valor, malament. Sí? Bueno, segueixo, que vaig super d'això. Eh? Com podem generar un prototip ràpid del nostre producte? Sabeu què és això, no? Sí? Molt simple, aquesta, però està a petar ara, eh? Sí? El món de la impressora 3D està a petar. Què ens costava abans fer un prototip d'alguna cosa? Un munt de temps. Ho podem fer ràpid? Sí? Abans hi havia algun emprador que es presentava amb una caixa de cartró feta per ell, no? Així, rotllo, treballs manuals de cap de setmana, però ara realment es pot aproximar bastant al que pot ser una versió definitiva del producte. Sí? Podem presentar això amb altres coses? Sí? Això pot ser no sigui funcional. Enteneu? Pot ser que tinguem la carcassa només en 3D, però que realment no sigui funcional. Només volem que qui ho hagi de veure ho vegi ja fet. Eh? Podem complementar-ho amb altres coses? Sí? Per descomptat. Sí? I ho presentem. El que us deia abans, aquí. A com més gent millor. I aquí us he posat una frase que sento molt sovint, que és, hòstia, tio, ens prendran la idea. No? Teniu por que us prenguin la idea? Quants sou emprenedors d'aquí? Teniu por que us prenguin la vostra idea? No, no? Perquè ens l'han de prendre. No? Perquè és que jo crec que millor que vosaltres no ho farà ningú. No? Sí? Si no comencem a fer-ho això i ho validem amb la gent, no ens servirà de res. Vale? I el que dèiem abans, feedback. Sí? Si no anem rebent una retroalimentació de què ens està passant, no ens serveix de res tot el que fem. Sí? Ho tenim i què fem? Doncs això, millorem. Vale? Tenim el feedback del client, del mercat, i ens dediquem a què? A millorar-ho i a perfeccionar-ho. Sí? I finalment, què? Llancem el producte. Sí? Una versió definitiva? Bueno, potser no és la definitiva, però ens interessa, relacionat amb el que us deia al principi, començar a vendre. Sí? Ens interessa per què? Pels nostres fluxos de caixa, ens interessa per si volem buscar inversors, però ens interessa. Sí? I un cop hem fet això, què? Seguim rebent feedback o ja ens hem oblidat? Sí? Les relacions amb el client són importants. Sí? Aquests ajuden a tres coses, no? Fidelitzar. Sí? Vendre més. Sí? Sí, doncs anava a dir una altra. Bueno, millorat per descomptat, eh? Però bàsicament aquesta, eh? O sigui, fidelitzar, vendre més, vale?
i el que posam aquí baix. I si convé, si és un producte tecnològic, etc., millorar funcionalitats. Sí? Anem bé? Anem per la quarta? Alguna pregunta? Dubte? Comentari? S'entén bé que és el Lean? Sí? Intentar validar el més ràpid possible. No ens podem passar, i més avui en dia no ens podem passar més d'un any intentant validar una cosa. I ja us diria que ni 6 mesos, i us diria que fins i tot 3. Sí? I ara apareix una de les preguntes que ja no és en anglès, que és: quin és el millor moment per tancar el meu negoci? Sí? Algú sap? Algú ha tancat algun negoci d'aquí? Bueno, vendre, jo el vaig vendre. No, tancar. Tancar o vendre, és igual. Sí? Com veu descobrir el moment que convenia tancar? Jo me'ls he venut els dos, eh? Sí? Un per pocs milers i l'altre per un euro. Sí? Vale? Per mi és tancar, això. És important saber quin moment hem de tancar? Molt bona pregunta, eh? Com podem saber si estem en situació de que correm risc de decidir tancar o no? Una és el mercat. Encara hi ha lloc pel nostre producte o pel nostre servei? Creieu que hi ha productes al mercat o serveis que tenen els dies comptats? Bueno, jo us en poso 3. Aquest d'aquí és els videoclubs, no? A Manresa encara hi ha un obert, que jo crec que ja ho fa per un tema ocasional, però els videoclubs, no? Sí? I la meva filla tindrà 3 anys al juny i li explicaré que és un videoclub i em dirà què m'estàs dient, no? Cigaretes electròniques, uau, no? Bombasso, eh? Fa 3 anys, no? Sí? Algú va muntar una botiga de cigaretes electròniques o invertir en una botiga de cigaretes electròniques? No? Quantes en queden? Hi ha mercat de les cigaretes electròniques? Què creieu? I deixeu-me ser una mica més provocador. I de les aplicacions mòbils? Hi ha mercat de les aplicacions mòbils? Hi ha futur? Hi ha mercat per les aplicacions? Per quantes? Per 1.000? Per 10.000? Sí? Esteu convençuts que té futur les aplicacions mòbils? Quantes aplicacions mòbils teniu instal·lades al mòbil ara? Quantes en feu servir? Quines feu servir? Les de multinacionals amb seus a Silicon Valley? Sí? O realment és molt útil o el mercat acabarà sent limitat. Vueling, gairebé li surt més a compte que la gent es connecti a través de la web que no a través de l'aplicació mòbil. Sí? La gent s'està plantejant si realment amb tant accés d'aplicacions és millor buscar altres alternatives aquestes. Vale? Grau d'endeutament. S'entén? Quin percentatge de deute tenim respecte als nostres actius? Per aquí hi ha algun expert financer, suposo. Eh? Quin percentatge és recomanable o aconsellable d'endeutament sobre els actius? Només un 50, no? Entre un 40 i un 60, no? Depèn del sector, després parlarem del sector, sí? Després parlem d'un tema de benchmarking, sí, però ens situaríem així de saque, no? Un 40, un 60, un 50, no? Més o menys, sí? Si necessitem finançament, què farem? Augmentar el nostre deute? Sí? El que us posava, eh? Òptim 40-50, eh? Estem perdent diners? Seguim perdent diners? I seguim? Serem capaços de remuntar-ho? Us heu plantejat algú de vosaltres? Si serem capaços de remuntar-ho? Sí? I el que deia ara l'Isaac, heu fet benchmarking? Sabeu si realment el vostre sector és normal que passi això? Perquè molta gent et ve esparverada i et diu: hòstia puta, que estic amb uns nivells d'endeutament molt bèsties, que això... Dius: tio, que el sector teu, què vols? No? Sí? Feu benchmarking a la vostra empresa? O als vostres projectes? Comparar-se amb altres del teu sector, empreses similars, treure realment, valorar una mica com està el sector. Sí? Això la gent cada cop, abans era molt reaci, cada cop s'acostuma a fer més. Sí? No ho feu amb la vostra competència de l'Hospitalet, però sí, feu-ho amb una empresa de Vigo, per exemple. Sí? Però intenteu una mica valorar, veure d'això. Hi ha estadístiques, a la Cambra de Comerç, sí? Hi ha dades per comparar-se sobre el sector. Vale? Anava a dir, quan fa que parleu amb el vostre banc o amb la vostra plataforma de crowdlending? Parleu amb el vostre banc últimament? Sí? Us donarien crèdit o no? Us augmentarien una pòlissa? Us la renovarien? Sí? Algú d'aquí ho fa o no? Sí? Esteu en contacte amb el vostre banc? Sí? Te la renovarien?
te l'ampliarien? Et donarien nou crèdit? Ho sabeu o no? Molta gent no en té ni idea. Sí? És important saber-ho, això. Sí? A quant està el tipus d'interès d'una pòlissa de crèdit ara? 2,5? 3? 4? Però ara se'n poden treure, abans ho parlàvem, 2,5, 3, 4... Bé, sí? I si teniu una botiga o us dediqueu a un producte físic, rotació d'inventari, s'entén? Quanta estona tenim o quant temps tenim els nostres productes en estoc? Ens surten abans del magatzem més tard que abans? Sí? Ho calculeu això amb les vostres empreses, la rotació d'inventari? Ho teniu clar? Sí? I com esteu de motivació? Ho passeu bé amb el vostre projecte? Creieu que és un factor clau tenir a l'hora de tancar una empresa? Estar motivat o passar-s'ho bé? L'he posat l'últim, però no dic que sigui el menys important, sinó crec que el contrari. A vegades clau per no tancar-lo quan l'has de tancar. Exacte, exacte. És una arma de doble fil. Sí? La motivació pot eclipsar tot el que hem dit fins ara? Sí? O potser no? Sí? I fins aquí és el que us vull explicar. Era tot una mica ràpid, si voleu ara fem un torn així de preguntes i tot. D'acord? ¿Vale?